A Catalunya s'ha celebrat els dies 12, 13 i 14 d'octubre de 2018 l'edició de les Jornades Europees del Patrimoni. El Terracota Museu no se'n podia quedar al marge. Entre les propostes d'enguany cal destacar la projecció del documental Picant Pedra d'Antoni Martí, l'exposició de vaixelles del Tastaolletes, una jornada de portes obertes al Terracota Museu i el dissabte 13 una bicicletada per les xemeneies de la Bisbal. És així com s'ha volgut donar a conèixer el patrimoni ceràmic bisbalenc a totes aquelles persones amb ganes de moure's i gaudir de la ciutat. Una ruta guiada dins del terme municipal per veure de més a prop aquests elements tan característics del paisatge bisbalenc. Actualment, la població conserva una vintena de xemeneies, grans testimonis de la indústria ceràmica del passat. També hem vist alguns dels forns que s'hi vinculen i els espais on es troben Can Salomó, Maruny, Sirvent, una esplèndida iniciativa que hauria de tenir continuïtat. O sigui, per tant, això seria a nivell de, per entendre's... Si voleu veure des de la finestra, seria si el terreny diguéssim fa baixar perquè les vagonetes que estan carregades si les pujades per carregades que passaven més sovint a la Aquí hi havia les basses. Aquí hi ha les basses que hi són i hi havia un pont metàl·lic que encara és, bueno, aquí veieu el sistema de polítics per aixecar això. Sí, sí.
Aquesta volta, com entreu aquí dins, veureu que aquesta volta continua amb una altra cambra superior, que mirarem de veure, en el qual simplement era la xemeneia. O sigui, us heu